Let's go. Què? Què? Com? Com? Molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia, benvinguts a Quelcom, el millor podcast en català que trobaràs a internet, fet per gent jove, des del 2022, episodi 43, i no parem, i sense veu, però amb una alegria extrema. Sembla que avui la música m'acaba, però Número 43, senyors no i perdrem, senyores. exacte, la gran oportunitat de presentar aquestes dues persones mestres de MCs d'aquest programa. A la dreta, com sempre, el Conrad, a l'esquerra la Marina i a la bastida el Constant. Què tal, com esteu? Què passa, família? Com estem? Molt Què bé. tal? Molt bé. Com ha anat el cap de setmana, Marina? Jo estic molt cansada. Molt cansada. Sí. No era pensar, dic, és que sempre comencem, jaja. No, avui És una merda. és que no tinc energia. Dilluns de avui. merda, no? Sí, avui estem tots molt És un cansats. dilluns bastant dur, tinc son... Bueno, Però igual és Exacte. que has anat molt per la nit, no? Si tens son o què? bueno. Alguna nit sí, alguna nit no, però no recupero, saps? No com han recuperes. anat les festes de Sanfe? Molt bé, molt maques. Espectacular. Són unes Molt bé. festes molt maques, Sí? realment. Sí, són molt boniques, l'únic que l'edat jo crec que ens pesa perquè quan teníem 18 anys sortíem cada dia i podies donar-li marxa i jo, bueno, a mi almenys em passa que divendres i Sí, dissabte sí. se'm fan molt durs. Igual. Jo divendres vaig estar... Bueno, vaig córrer molt i t'ho juro que a la nit em feien mal les cames. És que no podia, no sí, aguantava. a mi els turmells, com els avis. Sí, dic, Molt però que- com pot ser, saps? Si abans podríem fer... Bueno, Ja, no ja, sé. i m'asseia i reposant i deia... Igual "Mare estava meva, morta, tio". però aguantàvem, eh? Aguantàvem, perquè Es s'ha va aguantar. d'aguantar. Perquè aquella festa dijous, divendres i dissabte. No, dijous no. Dijous no. Vale. Això, a les festes de tardor sí que Sant Feliu té com una festa, vull dir que els nens no venien a l'escola i això, i crec que sí que per això s'allarga una mica més, i a vegades perquè rossa amb el 12 d'octubre. El pont de la Constitució. Amigo. Llavors, sí. a vegades hi ha més dies, normalment són més llargues les de tardor, però aquesta ha sigut divendres, dissabte, diumenge. Guai, guai, guai. Que hi ha hagut conciertazos, no? Sí, Ja sí, comentava sí. abans que ha vingut. De Seikos, molt guai, la Ah, veritat. Va ves, ser que l'últim guapo. concert de Seikos i ho van Sí, fer un grup d'aquí del superbé. poble de fa molts anys. Sí, Que guai, ja ves. més són unes festes molt orientades a la gastronomia, a la cultura, llavors també hi ha una exposició de roses i com d'alguna manera tots els establecimientos. Em sortia la paraula en català ara. Establiments. Establiments, no? Exacte. A nivell gastronòmic, no? Pues es junten en una plaça i intenten doncs, oferir el seu producte local, que això està molt bé perquè És li dona molt guai. visibilitat. Ja ves, que guapo. És que hi havia Sí. paradetes de tot, hi havia d'embotit, Sí. hi havia de complements, Sí, hi havia la que la CBD, La que allà la amb una CBD, paradeta. Sí. Grandes. allà hem vist la plaça de Vila al costat de l'església. Sí, sí, eh? Grandes. Hi havia de tot, és molt maca, la veritat, La i la veritat és posen que molt sí. bonica. Sí. Quines notes? Bueno, l'any passat hi vam estar. Sí, vam estar al directe. Vam estar en directe. Vas va estar ser a la placeta espectacular, aquella, és veritat, Clar, és clar, brutal. clar. Que va ploure l'any passat, eh? Sí, Aquest aquest any any no no. ha fet? Ploure. Diazos tot el dia. Una calda que t'hi cagues. Sí, la gent estava de festa amb màniga curta, que jo Sí, flipava. sí, Dic, molt és heavy. maig. Que Sí, sí. Una calda, tio, impressionant, no? eh? Impressionant. Tu què tal el finde? Tu què has Bé, fet? bé, bé, molt bé. Sí? Sabeu què? Vosaltres us en recordeu que vam tindre aquí a Xutxes CBD Sí, i deia molt shout-out Xavi, shout-out no sé què? Vale. Sí. Jo no sabia què significava. No sé Vale. si vosaltres Segueixo sense sabeu saber què significa. Jo crec que significa mucho ruido, pot ser? Em va dir un col·lega perquè ho vaig dir, es va riure i va dir shout-out no sé què, i aleshores va dir, ja és veritat, tio, jo no sé què significa això. I em va dir, sí, significa respeto. En plan, tu quan dius shout-out Constant, dius en plan, respeto a Constant. Vale, Respeto a No ti. és que sigui una rata i s'hagi de callar o alguna cosa. No, no, al contrari. al contrari, en plan, shout-out Constant, en plan, Ja, respeto, ja. saps? Hòstia, no ho sabia, no ho sabia. Sí. I al final aprenem un munt de Tot té coses. sentit, tot té sentit. Clar, Sí, clar, eh? quan ho escoltàvem no en teníem res. No teníem res als cables. Aquí. I nosaltres fèiem... Anàvem fent, sentíamos, sí, no? sí, exacte. Shout out. Bueno, m'ha encantat, la veritat. I què més que has fet aquest finde? Pues he fet de tot. No us ho vull xafar perquè la meva secció anirà sobre això, Vale. però ha sigut un finde bastant top. A més, ara ho parlarem, però han vingut les eleccions de Catalunya, les autonòmiques, i ha estat tot bastant calent. Sí, eh? Molt bé, em sembla Ha sigut top. un Doncs boom. comencem, no, amb el programa ja, que portem Vinga. aquí Bon amb dia, 4 minuts de xerradeta. Som-hi amb el noticiari. Avui ens portem un noticiari una mica d'actualitat, nosaltres tres, a la guerra i al combat. Com sempre, 3 notícies, bastant calentetes, i després, evidentment, doncs, les seves seccions corresponents que us encantaran i us faran riure i sobtar del vostre sofà. Primera notícia. El noticiari de Quelcom, com sempre, té la qualitat i la qualitat per portar-vos l'actualitat més remota que trobem al nostre benvolgut país. I en aquest cas, com comentava el Conrad, hem tingut eleccions municipals, autonòmiques, gràcies, amb una victòria clara del PSC, amb un independentisme que perd la majoria, i en aquest cas, com deia ell Salvador Illa,
Catalunya obre una nova etapa. És molt heavy perquè el panorama És molt polític heavy. català, Fuerte. exacte, es transforma amb les recents eleccions al Parlament, no? Com comentàvem, els socialistes han assolit una victòria contundent liderada pel Salvador Illa, emergint com a primera força tant de vots com en escons, amb més de 850.000 vots a tota Catalunya i 42 escons, com comentàvem fa res, el PSC ha consolidat la seva posició com a líder polític a Catalunya. Bastant heavy, però bueno, és la quarta victòria consecutiva que assumeixen aquí a nivell autonòmic. O sigui que molt top per ells perquè al final, amb tota la moguda que han tingut amb l'independentisme des de fa 4 o 5 anys, pues, hòstia, a poc i bona lletra, no? Com comentàvem ràpidament, caiguda d'Esquerra i de la CUP, enfortiment del PP perquè ha desaparegut Ciutadans i al final els resultats electorals doncs, han marcat un retrocés, no?, per aquests partits independentistes, com comentaven. Gairebé doncs, perden un terç dels seus escons, bastant dur. El Partit Popular doncs, ha experimentat un notable augment, pel que comentàvem, Ciutadans al final doncs, ha caigut, ja no està al Parlament, adeu, després de 7 anys de guanyar les eleccions, doncs, bueno, aquesta gent, tots aquests vots se'ls ha quedat al PP. També comentar-vos que, bueno, com bé dèiem, no, pues una pena el de Ciutadans, em sembla bastant heavy, però el més fort de tot això serà el complexe, no?, que s'ha quedat en aquest escenari degut a aquest canvi de vots i d'escons. No? Tant el PSC com Junts han expressat la seva voluntat de liderar la Generalitat, no obstant això, les aritmètiques actuals fan que la formació de govern sigui un desafiament en diversos partits. D'alguna manera, no? La possibilitat d'un govern d'esquerres entre PSC, Esquerra i Comuns donaria, però la cosa és que ahir Pere Aragonès doncs, va descartar explícitament aquesta opció. D'altra banda, l'abstenció del PSC seria clau per l'elecció de Puigdemont com a president, una opció que actualment sembla improbable. Dit això, no sé què passarà perquè Esquerra aquest matí pues, Pere Aragonès ha dimitit, llavors aquesta notícia Sí o pues, d'alguna no? manera la tenia escrita i a partir d'aquí queda com tot una mica a l'aire. Què creieu vosaltres? Ha Què sigut- acabarà passant? No, res. Bueno, això que ha sigut... què acaba passant, no ho sé. Aquí el Però- de la Bastida diu repetimo. Repetimos elecciones. Home, a més no sé quin tant per cent, però ha sigut bastant baix el tant per cent de participants aquesta Sí. vegada. Sí o no? Sí, ha sigut de 56, no? Sí, alguna així. 57, diu. 57, sí, ha sigut de 57, amb el qual... Déu-n'hi-do, És que eh? El mínim legal em sembla que són 50, si no m'equivoco, però és bastant baixa la Això és participació quasi a la Catalunya. meitat de la- Sí, significa que el 43% o no ha pogut anar a votar o els hi pela. O creieu que la majoria són joves o gent que... No, els joves jo crec que estan molt implicats Sí? Jo crec que als temes també. polítics. Jo crec que jo també. crec que hi ha una És gent mica ja de tot. És cansada. la gent cansada Sí. de tot això, del exacte. mateix. I gran cop pels independentistes. Sí, jo Ha crec sigut que... una Veus baixada. que la idea no és tan forta com es creia, sobretot pel senyor Puigdemont. Exacte, i que, Puigdemont, que no surt el que bé reforçat. comentaves, jo crec que aquesta No baixa surt del participació... forat, No surt reforçat. No surt reforçat. No surt del No forat. surt del forat. reforçat. Aleshores, doncs mira, està interessant. Vox em sembla que s'ha quedat amb els massos. S'ha quedat igual, Mm. exacte, ha pujat el PP i jo crec que és el que comentaves, que aquesta, d'alguna manera, baixada de l'independentisme també s'ha vist reflexat el nombre de vots. Total. I per això, doncs, d'alguna manera, Segurament. aquesta gent Que Que vols dir que matant. siguin els independentistes Els que no han anat a votar, que han dit Ja. passo. Què passa? I a Però més bueno. tenim Aliança Catalana que entra. Que entra, eh? Amb dos exacte, escons, no? dos escons, Dos extrema escons. dreta... Extrema dreta catalana, Sí. vam parlar d'ella aquí, la Marta Oriols. Vam De parlar la Sílvia d'ella. Oriols. Per què? Per què ho vam dir? L'alcaldessa, ho No vam sé. parlar amb l'Òscar de Flor Gelato Sí, i vam correcte. comentar que, bueno, que al final ella tenia un discurs de, únicament, no hi havia cap tipus de política, simplement fora immigrants, Mhm. els catalans tenim dret a viure, i aquest discurs radicals doncs, ha calat a 161.000 Flipes, votants. Correcte. Bastant fort. Sí, bastant Sí. fort i mira, doncs així queda la política catalana Exacte. actual. Ahir deia Ja que tenia veurem. ja l'altaveu, que era poder parlar al Parlament i veurem a veure què fa. Però el més heavy de tot això, que va una mica lligada a la segona notícia, és que ahir hi havia gent que deia és una estafa, nos han intentado timar, no sé què, que no nos enganyen. I és perquè el més fort de tot és que ahir va haver-hi una incidència molt greu a la Renfe. Molt heavy. El cas ferroviari a Catalunya més heavy dels últims Que anys. durarà uns dies, es veu. Exacte. Sí. Llavors ja va haver-hi molta gent que no va poder votar, però bueno, us llegeixo la notícia. Al final el que diuen aquí és que un robatori de coure a l'enclavament de Montcada ha provocat una sobretensió i rompent, no, el servei ferroviari de Catalunya. La situació també, doncs, evidentment, com comentàvem, va coincidir amb les eleccions i va poder afectar doncs, molts desplaçaments dels votants, o això diuen. Jo crec que la gent que no van a votar, d'alguna manera va ser perquè tampoc potser els hi feia pal, Clar. no? Hi ha especulacions sobre una possible intencionalitat d'aquest incident, és que és brutal. Representats de diverses entitats que reuneixen d'urgència a planificar la mobilitat dels ciutadans. Al final, doncs, el servei de Rodalies es presta de manera precària amb reducció de freqüències i increments del temps del viatge. Algunes línies es troben totalment parades, mentre que d'altres doncs, operen amb restriccions. Llavors, aquí a Quelcom, què hem fet? Doncs el millor que podíem fer. Us hem preparat un mini-planning per totes aquestes persones que pilleu el tren cada dia, doncs, que sapigueu quines van i quines no. Vale? Vinga. Llavors, a mi m'agradaria que cada línia que diem fem com un com Vale. si fos un jugador del Barça, vale? Llavors, R1,
On els viatgers, d'alguna manera, sou tots dirigits al metro. No teniu tren, però, ànims i força perquè diuen que, al final, a Badalona podeu agafar un bus, podeu parar allà i agafar el metro. Una mica pal, però ens sap supergreu. R2, sense afectacions, vamos. R2 Sud, sense afectacions tampoc, us lliureu, però R3, amb servei alternatiu per carretera fins a Sagrera i Meridiana i allà metro, o sigui, bus fins a Sagrera, vale? Una altra opció. Exacte. R4, restriccions inicials, amb previsió d'augment del servei a partir del migdia. Pel matí putejats, però després podeu tornar bé a casa. Vinga. R4 Sud, circulació limitada amb alguns trens fins a Hospitalet de Llobregat. R7, sense servei, amb autobusos alternatius fins la UAP. Molta sort. R8, sense afectacions, però R12. Ningú l'agafa, l'R8. Ningú l'agafa. R12. Circulació entre Cerdanyola i Lleida. La Renfe també ha anunciat reforços al personal d'informació, en aquest cas, i als clients a les estacions, però no teniu gaires trens. Així que, dit això, nois, moltíssima sort i espero que pugueu agafar el tren i podeu anar a treballar o a estudiar o el que podeu. Però ara mateix estem bastant potents. És una putada perquè molta gent agafa el tren. Exacte, és molt heavy, És molta població. Sí. Però has dit que ha estat provocat? Diuen... S'especulava que ha sigut provocat. O sigui, la realitat és que han robat molt de coure. No saben qui ha sigut. No saben, vale. I llavors hi ha molts partits polítics que s'han vist molt putejats aquestes eleccions, sobretot organitzacions dient que podia haver sigut pel tema de les eleccions. És que el coure dona bona panoja. Dona panoja. Sí. Hi ha un tio a Instagram que es diu Truco Romano que no para de fer coses amb això, Aquest l'he vist. Amb què, amb el coure? No, pillen polles de plàstic, fot coure i fot pedres entremig perquè pesi més. Hòsties. És brutal, és brutal. No, sí, aquest és molt crac. A més va per totes les papereres buscant coure. Sí, i guanya pasta. I troba, i guanya. Pasta, clar. Per què fa amb aquestes ampolles? No ho entenc. Les ven a la xatarreria i li donen potser 20 euros, 30 euros, però clar, d'ampolla a ampolla... Va omplint l'ampolla de coure. Vale. I cables, tot el que conté coure. Tot aquest home que s'ha fotut allà a retallar... Els que han robat tot aquest coure se n'han portat un pastizal. Ojo, no faci un directe a Twitch allà amb un munt de coure. Mirad. El rei del cobre, niño. Però sí, ja et dic, l'Arantxa ho té putejat perquè ja ve de Llavaneres, tota la gent que ve del Maresme. R1, no? R1, I què? no pot arribar. Bueno, hi ha aquesta opció que ha dit l'Àlex, que és anar fins Badalona, d'alguna manera, i de Badalona pillar el metro. Però no és fàcil. I a més els serveis que deu haver Sant Andreu de Llavaneres i evidentment tots els pobles colindars deu ser un autobús o dos cada hora, jo crec, no? I les carreteres, que no és que vagin... Sí. Avui el metro estava petao, sí. Ma mare també agafa el tren i, ha fet bus. Sort que a Sant Feliu estan ben comunicats i hi ha busos, però... Menys mal. No, l'altre dia vaig fer un test justament per mirar els partits polítics i tal, i hi havia una pregunta que era creus que el govern hauria d'invertir més en transport públic? I, òbviament, està clar que sí. Clar que sí. Fan pena els nostres trens. Sí. Pena. I el funcionament és ridícul. És que més ara, que ja hem vist que tenim una fallida d'aquestes i sembla que el món se'n vagi a la merda. Sí. A mi m'encanta, em sembla que és una parada a les Rambles, que a tots els passadissos tens com vidres o tal per mirar qui et ve per darrere, saps, rotllo? Que vas per allà i veus qui et ve per darrere per si vas de nit allà. Això, a baix, al metro? A les Rambles, sí, per la Via Olímpica i tal. Doncs a tots els passadissos hi ha això que ho veus tot, saps? Qui està davant i qui està darrere, saps? Perquè hi ha com vitrines que et donen visió de 360. Però parles del tren o parles de l'estació? Parlo de les línies de metro. Ah, vale. Les línies de metro. Hòstia, que heavy. Quan es creuen els metros? No, en plan, quan vas pels passadissos baixant al metro... Ah, vale. Les típiques... no són pantalles, són com uns vidres, uns miralls, saps? Tens miralls per tots jocs. Hòstia, de locos. Això, més inversió al transport públic, nanos. No tants miralls. Tonteria. Hi havia un que deia avui... A més que foten pudor, tio. És escarós. Tu vas a un metro d'una altra ciutat i segurament és, el triple de net que plaça Catalunya, que fot asco. Total. Està brut, plaça Catalunya sí que està molt brut. És escarós. Sí. L'altre dia ho parlàvem amb el Conrad, que hi ha diferents línies. No, tranqui. Digues. No, que hi ha diferents línies, que la L3 potser està més neta, però la L5 és criminal. Home. Jo mai l'havia visitat. La L3 sí, la L1 i la L2 crec que havia visitat jo. Freqüentat. Quina és la vermella? La vermella, la L1. La L1. Vale, jo és l'única que... I la blava és la que va a Cornellà i tot això. Sí, aquesta és la L5, crec. Aquesta és neta. Tu arribes a Collblanc i segurament està net. No hi va tanta gent. No, també és no ho sé. No sé. Ara fa temps que no Jo només sé que plaça Catalunya fot pudor. No, tal qual. Mira, per acabar, hi havia un avui que deia hombre, si PSOE, PP i Vox pactaran, pues s'acabaria la movida independentista. I hombre, però no pactaran, xatos. Claro. Ja. Màxima. Exacte. I si passase, pues ya me bajo del barco, porque madre mía, show. Maletes. Ja, sí que és veritat que a Barcelona va haver així un pacte bastant random per l'alcaldia, però no és autonòmic. Llavors, a veure què passa. Potser ja repit. Per últim, última notícia que us agrada bastant. Vinga, fot-li.
episodi de tempestes geomagnètiques i aurores a Catalunya. Això és molt guai, vale? Correcte. Recentment hem estat testimonis d'un episodi de tempestes geomagnètiques més importants gairebé en 2 dècades, vale? Amb la intensitat màxima d'aquest episodi provocat un espectacle d'aurores boreals, vale? Per tot Catalunya. Molt heavy. Jo no vaig veure res, No, però, jo tampoc, clar, A ojalà. la Cerdanya, full. exacte, la cosa és que havies d'anar a punts estratègics. A Terres de Catalunya, l'Ebre o alguna cosa així. exacte, l'aurora pues, es va poder veure amb tonalitats vermelles en una nit històrica, tot i que la nit de dissabte i diumenge va ser menys propícia per l'observació. Ai. Vale, al final la cosa és que hi ha una taca solar, vale, responsable d'aquestes tempestes contínues i d'alguna manera doncs, el que fan no, és que hi hagin tempestes d'un grau que es diuen G4 o G5, que són com les tempestes de màxima intensitat que pot haver-hi, Vale. i durant aquesta matinada tindrem de G2 i de G3, o sigui que si esteu a la Cerdanya o a algun pic molt alt, alguna cosa veureu, però no tan heavy com el de l'altre dia. Uau. Heavy. Vale? Llavors, què us portem, evidentment, aquí a Quelcom, que són molt macos? Pues, llocs on veure bé aquests fenòmens si torna a passar, Perfecte, perquè a l'agost vinga. tenim una pluja d'estrelles. Llavors, Topo, Nois, Albanyà, vale? Aquest petit poble de l'Alt Albanyà. Empordà, amb menys de 200 habitants, ofereix una de les millors vistes del firmament de Catalunya. Vale? L'Observatori Astronòmic del municipi, equipat en tecnologia d'última generació, gaudeix del reconeixement del Dark Sky Park. Al final Dark és una Sky. empresa internacional no, que es dedica també pues, a observar el cel. En segona posició trobem el Parc Astronòmic del Montsec. Aquest és el segon parc astronòmic del món a obtenir aquesta llicència que hem comentat i, evidentment, està certificat no, com una de les destinacions turístiques per observar el nostre firmament i que podeu flipar de la Catalunya més bonica que podeu veure des de qualsevol lloc. Bravo. Després, en tercer lloc, Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades i del Montsant. Prades. Prades. Ole, Exacte. Juntament amb el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, pues, imagineu-vos la locura d'estar allà amb l'estany superguapo a un refugi i poder veure el cel. Pues, evidentment, Tal qual. és una de les zones on també pues, també tenim certificació de l'espai i tens un cel nocturn de qualitat, perquè sense cap tipus de dubte, d'alguna manera, els grans problemes que estan tenint tots aquests observatoris són la gran contaminació llumínica que hi ha. Vale? I ara amb el Hard Rock pues, fliparem. Tarragona està xunga. I per últim, i no més important, simplement m'agradaria comentar que a l'Observatori del Pujat de la Noia estan en procés de sol·licitar aquestes acreditacions, però també tenen por no, que a llarg plaç a la Noia també s'industrialitzi molt i que, evidentment, pues, aquesta contaminació lumínica pugi i acabi sent un problema. Bueno, que En llavors no conclusió- seria tan maco, no? Exacte. Brutal. En conclusió, pues, que sense cap tipus de dubte, de moment tenim un cel molt bonic, però no us descuideu que en qualsevol moment us obren un foc davant de Bum. casa i s'ha acabat la història. Em va la merda, Tal qual. Quina tal qual. por. Exacte, i fins aquí l'informatiu d'avui. Bravo, Àlex! Molt bé, T'ha agradat? tio, molt bé. Home, molt complet, molt I tant. actual, molt... Sí? M'alegro molt bé. La idea era intentar n'alegres. que l'espectador també pogués aprendre, perquè al Home, final i li dius tant, notícies home. dramàtiques tot el dia i diu, pues mira, almenys... No, coses maques Exacte. sempre, tio. Sí, precioses. Exacte. Bueno, és el teu torn. Bueno, nois, avui... Mireu, jo ja us he Ui, dit que quina estic musiqueta t'han cansada. posat, així. Sí? No, Va, doncs no, més no amorosa. entrem en lo sensible. Estic cansada, seré sincera. No he fet una cosa meravellosa. He fet un joc típic entre col·legues. Bueno, però aquests jocs Ja sempre està. molen, Sí, tia. oi? Sí, De- perquè d'estar al un bar. servei. Sí. Clar. D'estar al bar, estar parlant, de portar hores parlant i dir, què fem? Doncs pues vinga, anem a fer un què preferiries. Vinga. No us ha passat mai? Sí. A mi em molen, a mi em molen. A vegades quan estem així i algú comença... Sempre, No, i a més a acaba, més- sempre acaben derivant en coses Sí. molt estranyes. Però és lo divertit. Sí, sí, De fet, sí, jo, també. mira, jo he buscat i he fet una llista, tal, i ara llegint m'he recordat de coses que, jo què sé, estan amb algun col·lega, m'ha dit i m'han fet més gràcia, en plan, són més hardcores. Però bueno, és igual. Comencem, debatim. Jo, bueno, cadascú dona la seva resposta, d'acord? Som-hi? Perfecte. La primera, la easy. Què preferiríeu? Tenir el superpoder de volar o el superpoder de llegir ments? De llegir, De llegir. caps. Uah. Jo crec que he de volar. Perquè Sí? llegir menys jo crec que Jo seria també. Jo crec que he de volar, també. Massa dur, Oh, ho Sí. passaria els pensaments fatal. de tothom, Ho passaria de què fatal. pensen, si pensen Totalment. coses dolentes, coses bones, seria com massa agobiant, no? En canvi, volar... Volar deu ser un Però plaer, que tindríem flipes. ales o volaríem? Perquè tindre ales és una putada, no pots portar Home, brics. no tenim ales. No tenim ales, volem... Tal qual, No no? pots Com portar Hancock. brics, clar. t'agrada portar brics a tu. Home, sí, no? Està bé portar jaquetes. Sí, és Si no, elegant. podries fer-li dos forats i que Sí, sortissin les i ales. ser un elfo Exacte. així, volador. elfo. No, un elfo A mi no. m'encantaria volar. Una hada. Però Una estaria hada. guai volar, estaria guai. Sí, Estaria molt guapo, guai. teletransportar-se Depèn de així. quina Sí. velocitat, també, volar.
Bueno, i no molts metres d'alçada, sinó... No, Aleshores- com un color. Bueno, ara vols saltar d'aquí a casa l'Àlex, pues fer així... Pium, i ja està, i arribes. Bueno, no està mal, no Sí, està sí, mal. per anar a On Barcelona anant? creues Collserola i ja ho tens. I Pum. fum, Clar. xiqui-pum. Està bé, Està no? guai. Jo també ho faria. Llegir menys és més És pertorbador, és Tornes, més... tornes boig. Sí, tornes boig. Estaria bé, però també tindríem masses coses negatives. No? Imagina't el metro ja amb tota la penya, de cop Clar, i volta. clar. Uau, ja. Sí, Buah. No, no. Estar amb la teva parella o amb un amic, O igualment, saber què pensen. sí. Uf, agobiant. Tot i que volguessis connectar amb algú, és que tampoc, no, eh? no podries. I a més, tot el que aconseguissis seria com una mica fraudulent, no? Perquè Sí. sabries què està pensant l'altra persona. Clar. Ho fas tot sabent. Bueno. Vale, següent pregunta. Aquesta, mira, anem a l'eufòria. Què preferiríeu? Tenir la boca... A la polla? No. no. Tenir la boca com el cul, així, Vale? o tenir el cul... Com la boca. Jo el cul com la boca, crec. Perquè El cul en horitzontal, al forat. Sí, perquè ningú te'l veu. Clar, Al final sí, te'l pots tapar tampoc amb un li has banyador. d'ensenyar ningú Però el els cul. pantalons no són tan macos Ja, com però- dues nalguetes. Ja, però... Però les nalgues també es quedarien Home, partides. clar, perquè si està partit hi ha una nalga dalt i una baix. Però seguiria sent sexy, jo crec. No? O sigui, Ja. I ens les dones que adaptaríem. no és dues nalgues. Ens així. adaptaríem, no? Però que et diguin cara Però és que cul tindrà... tot el rato. Clar, al clar. cole, Tindrà la boca cara així. Oh. Clar, seria tota la gent o només Clar, tu? clar. Home, clar, si t'has de menjar amb la boca amb algú i els dos teniu... Clar, no? o menjant amb si és algú. tothom, mira, Tot i així, com et menges la boca així? Ai, ja, és que és pues exacte. igual que te la menges ara. Perquè les dues boques estan tenen la mateixa línia. I si seria el mateix. Hosti, no sé Sí. què preferiria jo. I després, sobretot, el contacte físic amb la gent. Bueno, que li veus la cara i al final li veus la cara així i penses, Clar. hòstia, I les dents com estarien? Com estan ara o de costat? De costat. Clar. pues, aleshores, És com la boca és turbio. girada així. No? Clar. com un pinsir. Jo crec que el del cul, segurament. Lo del cul jo crec que també. Jo això no ho veig. Ja me'l taparia, si fos amb el cul ja hauria formes de portar-ho. Exacte. Imagina't el biquini, clar. Després hi havia un altre que era... No, perquè seria igual, l'únic que el cul et faria una creu. Ni de constant. No lo sé, no lo sé. Constant entre aquí, va. Exacte, et Algo faria com una creu. Seria algo raro. Seria algo raro, però, mira... a Estaria tothom- bé. Claro, no. Exacte. Què diu? Que a la vagina, doncs, seria estrany. Seria estrany. Seria estrany el què? Bueno, Clar, els biquinis t'agafen la... Bueno, i els homes, no? T'agafen el pene i tal, i després pugen per darrere. Ja. Estaria en Però, clar, creu. Si pugen en línia recta, després s'hauria de fer com una creu i que t'agafés la cintura. Qual seria una Que enginyeria pura. algú s'inventaria. Una puta Algú s'inventarien segur, 100%. Sí, sí. 100%. Vale, I un després... tanga ja ni t'explico, seria No, més ja. complicat, però no parlarem d'això. A veure, vosaltres us han dit mai la de... Què preferiríeu, una pinya... No. No, vale, No. no, és que no me'n recordo. Bueno, és igual. Següent. Què preferiríeu, tenir una nit de passió Sí? amb algú atractiu però desconegut o tenir una nit de passió amb un ex o una ex? Jo la primera, segur. Amb algú atractiu però desconegut. Però desconegut, exacte. Sí, Abans sí. que amb un ex que heu tingut. Sí, perquè al final és coses que t'estan passant en el present. No, Sí, jo també, saps? Àlex. Mm. No coneixes aquesta persona i és guai. I l'altre t'estan dient que és atractiu, però que no el coneix. Bueno, a veure, ojo, com pot ser aquest tio, eh? Per Ja, molt ja. atractiu que Però sigui. Has dit atractiu, clar. Si diem Però és atractiu- desconegut, eh? Ja, però nit Ja, de però passió. Has dit nit de passió, no nit d'aquest vagin a matar. Exacte, exacte, Ja, exacte. tens raó, tens Nit de raó. passió, clar. Tens raó, tens Clar, raó. clar, a Si veure. et van a matar, doncs ex. Clar, no, evidentment. Millor que et mati algú conegut que no. Que... Sí, Tu també sí. pilles la primera jo pillo opció. la primera. D'acord. No, de moment no hi ha hagut conflicte, Marina? No. No, de moment no estic trobant. Què preferiríeu, tenir una trobada íntima en un lloc inusual però que és segur o tenir una trobada íntima en un lloc típic però amb cert risc? Aquest defineix risc. En un lloc típic amb cert risc. Bueno, doncs jo que sé, que passi gent o que pugui vale. passar Però alguna és cosa, secret entenc. de la trobada. Jo la 1, jo la 1, Sí. jo la 1. Així remot i que ningú Però la, sàpiga la res. segona dona més morbo, no? Que, jo què Sí. sé. Te la Estàs jugues a molt, intenció. Te trobes Ah, però a la és teva una àvia, tensió. tal... És una tensió maca, no? Igual... Sí, aquestes tensions posen a Va, vegades. igual agafo la segona, jo. Perill, amb risc, no sé. Vale. Què preferiríeu? Aquesta és una altra de llegiments. Què preferiríeu? Tenir la capacitat de llegir les ments de les teves parelles sexuals, Joder. passades o futures, Uf. o tenir la capacitat d'esborrar la teva ment de les experiències sexuals passades? De la És a teva dir- pròpia o de les... De les teves. Jo la 1, en aquest cas, segur. Tu prefereixes llegir la ment de la... Sí, perquè al final et trobaries algú pel carrer i dius, ui,
Vols, o Perquè sigui, ja vols, estàs- a part no tens res a esborrar de la teva ment d'experiències passades sexuals. No, al final jo crec que tot suma aquesta vida, llavors Tot suma tot el molt. que ha passat, tant lo bo com lo dolent, crec que s'ha de quedar perquè Molt així ens maco. fa ser les persones que som. Maquíssima, Sí, aquesta però reflexió. la primera, Sí, més. tu pots llegir els pensaments sexuals de les teves... Parelles que has tingut, No, això O no. futures. I les que A mi no tindràs al m'interessa. futur. No m'interessa. No. No m'interessa. llavors borres algun record així d'alguna Igual experiència, tot i que no no borraria res. Imagina't no? que vas pel carrer, No trobes, agafo et cap trobes un resposta. No, capellà, agafo el segon però no borro res, saps? No, és que el primer no em mola, no? però imagina't que vas pel carrer, trobes un capellà i de cop li llegeixes, haig d'anar a comprar el pa. Buah, t'espantes. Però Però les no, estem parelles parlant de sexuals. parelles sexuals. Clar, però en el futur, ja, per això. Ah, bueno, però què dius, que en un futur és... Què? Ah, Clar, que clar. igual em tiraria un capellà. No, Ja no estava... Sí, Àlex. no, però Saps? no sé. No, la primera no la veig. Jo No, a mi escolliria tampoc em mola. La segona. Home, et Molt donaria bé. una mica de bajón. Imagina't que estàs allà follant amb algú i Ja, però a mi veus el que està llegint, el Ja, que està però pensant, en plan... Saludar la teva ex i que llegir el pensament i pensi joder, cómo me ha puesto ella o él. Pues a mí que m'interessa, saps? Jo què sé, quina Ja, manera tens traumàtica. Sí, Ja, sí, però bueno, és que això de llegiments és bastant És dur. dur. no? Però bueno. Llegiment mai és necessari. Tampoc freqüentes molt la visita a les ex, llavors és com... No, però da igual si me les trobo pel carrer, jo què sé. Ja, sí, també tens raó. Aviam, aquesta és interessant, perquè a vegades molts tios o moltes ties han dit buah, per un dia em molaria això. Què preferiríeu? A saber. No, aquesta és... A saber. No. Bueno, I sí, d'on a ve? saber va cap aquell cantó, però... Què preferiríeu? Tenir la capacitat de canviar de gènere quan volguéssiu Mm? o tenir la capacitat de canviar de forma de qualsevol animal? O sigui, un animal. O sigui, de gènere... O d'animal. Jo d'animal segur. Jo d'animal segur. D'animal, no? De gènere, bueno, no sé, igual estaria guai. Hòstia, però... molta gent Buah. a vegades diu, hòstia, m'encantaria ser tia per... Sí, Sí. tia, però canviar O ser tio canviar de gènere de sobte, no? En plan, estaria molt guai ser una tia per un dia, però Clar, t'imagines, ara sóc noia. com el Ramma. Bueno, per Ara un sóc dia... no binari. No sé, seria un liu, sí o no? És veritat que hi ha molts gèneres. Aquí No, hi ha però massa estaria gèneres. superguapo, perquè l'altra manera és, va, dilluns soc tia, soc la Júlia, i dimarts l'Àlex, saps? I l'altra manera és, avui soc un dofí. Buah, i te'n vas Clar, al mar, Això mola. i després Sí. una balena, i Això està després, guapo. buah, un ocell, voles... Un hipopòtam avui un condé, saps? Això condé. Sí, jo també Exacte. faria d'animal. Jo No? també faria d'animal. I un gapar, i anar superràpid. Sí. Però què preferiríeu? Si se us van acudint, Què tireu. preferiríeu? Fer això de ser un animal o poder canviar d'aparença física? Uau. Quan volguéssiu. Però potser el papa. Jo animal. Pot Jo ser m'agrado que vulguis. Buah, físicament. és que ja... Ole. Buah, doncs aquesta és dura, perquè Clar. no sabria què dir-te jo. Perquè si, per exemple, necessites ser el papa per intentar canviar Però alguna cosa aparença al món... física en plan a una altra persona. A una altra Donald persona. Trump. Ah, vale, saps? pensava que dius Messi. canviar-te, jo què sé, el cabell Bueno, o com canviar-te volguessis, coses. jo què sé, o sigui, que puguis canviar Home, la no, aparença em dius que un dia puc Moldejar-te ser- tu mateixa. La Marilyn Monroe. Clar, pot ser la Marilyn Ja. Monroe. A mi Doncs sí. m'ha molat lo dels animals, em quedo amb lo dels animals. al Sí, final. no, jo em quedo amb persones celebrities, Bueno, la de les veritat. persones molaria, seria tot bastant mal. Lo de celebrity molaria, tindrà un dia ser una Kylie Jenner un dia. Sí, I podries... però volar també, eh? Hòstia, sí, Podries I arribaries fer al teu coses crash bastant guapes. quan volguessis. Podries fer Clar. coses bastant guapes. Coses bastant Clar, guapes. podries Sí. jugar al Camp Nou, et podries colar a tots jocs. A tots llocs, a tots sí, llocs sí, pots sí. entrar. Ets el Florentino Pérez Te la un dia. compro, aquesta te la compro. Vale, una altra que és bastant típica. Què preferiríeu, conèixer la data exacta de la vostra mort o conèixer el com moriríeu? El com, jo crec. El com? Tal Però és com. que la data és duríssima. O sigui, però el com estàs en tensió tota la Sí, vida, sí, eh? Ja, bueno, també és veritat, doncs la data. Sí, jo la data Jo sí. crec Vull molt que la ràpid, data. vull Jo molt crec que la ràpid. data. Perquè el Home. com aniries una mica, serà hoy, serà no sé què. Claro. No, imagina't que et diuen, jo què sé, se te va caer un piano. Claro. Clar, tot el Estàs rato tot el dia vigilant. així. Clar. Tot Tot el el rato, no quico surt y de me casa. pollo. O et matarà un col·lega o la teva nòvia, saps? No, no, això és molt horrible. Clar. Uah, és bastant dur, això. Claro, imagina't que et passa això, saps? Clar. Clar. Igual, en canvi, si saps la data, doncs mira, dius, em queda una setmana, un any, 20, 30, Tiro d'això. i aleshores a l'últim dia te l'agafes, tal, et pides la teva taja, i dius, Ja, xupar-lo, no, i ja està. No, tampoc és tan xungo. Sí, no ho veig tan xungo. Vinga, un altre... Fem dos més i ja està. M'agrada, vale? Que m'agrada si no... aquest joc, Marina. Vale. Què preferiríeu? Tenir la capacitat de canviar el passat o la capacitat de preveure el futur? Uf, Jo de preveure el futur. són molt dures, aquestes, eh? Ja. A més et fan Perquè- quedar-te com xof Clar. perquè vas Clar. pensant què faria. Clar, és que... Jo crec que el futur, 100%. Tu preuries el futur? O sigui, si puc veure el futur, seria de locos, però el primer que he pensat és em creu contra el bet i em forro. I ja a Ja. partir d'aquí Això sí. aniria això? fent apostes. Ah, bé, Jo què sí. sé, per dir-te Hòstia, alguna cosa. bueno, clar, vist Clar, així- clar, és clar, el és que primer hi que ha he tants pensat. aspectes en la vida. Et pots fer ric. Sí.
Sí, Jo I potser- viure molt bé et pots fer ric. i tranquil, d'alguna manera, perquè ja saps el que passarà, no has de canviar res. Si canvies el passat, en canvi, és un pal no canviar el passat, perquè també, a més et modificaria el present. Clar. Bueno, petites coses. Sí, però no sabem fins a quin Clar, és punt, que és o veure Clar, tot el clar. futur... Bueno, O sigui, Imagina't que no saludes a algú i després aquella persona apareix el dia de la teva boda, però clar, com clar. no l'has saludat aquell dia... Buah, Clar, o sigui, Puja és que pot una liada. canviar tot, eh? Tot. llavors tu també preuries el futur? Jo crec que és la... És Jo que no, jo no preveure el vull futur saber. també és un pal. Jo no vull Saps? saber-ho. Jo prefereixo canviar Però si alguna m'hagués de cosa. quedar amb una, jo igual canviaria el passat i l'utilitzaria poc. Jo també. Perquè preveure el és que- futur seria sí. una mica agobiant, no? Ara veig això, ara veig No, sé no, què. és que no vull veure res millor del fluir, futur. Res del futur. Que l'altre... Mira, ara em recordava, perquè en algun cop sí que he parlat també d'això, no sé amb qui era, i algú em va dir si tinguessis al costat de la teva tauleta, a la vostra habitació, vale? El vostre llit, a la tauleta de nit, un llibre amb tota la vostra vida escrita, l'obriríeu o no? Sí. Un llibre que explica tota la teva vida, Sí, el primer dia no, però Del primer dia a segurament l'últim. cada dia veient-lo al quart any de la meva vida diria, necessito saber què passa ara. Saps? El Sí. típic moment que estàs molt... Bueno, jo Ja, crec que tots hem tingut De uns bajón, moments no? Full. bajón, de que no saps què passarà, de que Que estàs destrossat. t'has agobiat per alguna cosa i dius, vale, necessito solucionar-ho, però no sé com, obro el llibre per aquesta pàgina, a veure què collons faré ara, perquè és que... Hosti, no sé, jo no... és que Jo- de veure el futur o clar. de saber tot el que em passarà... Un dimarts normal? No, perquè dius, fluyo, perquè al final és el que diu el Conrad, jo crec que la vida s'ha de fluir, i és Clar. el Jo, més bonic. no, mira, vist així també ho faria, potser. Però un un dia diumenge d'aquests- d'aquests de bajona, Sí, a veure què passa demà. que estàs fet pols i dius, mi vida és una mierda... T'imagines que obres i posa, t'atropella un cotxe demà? No, hombre, Ja no, està. que dur. O avui serà el pitjor dia de la teva vida. Vaya, No, no, que dur, que dur. dur. Rentable. No, jo és que és un tema que buscaria molt és el dia de la meva boda, en el cas de que em casi, òbviament. Sí. No, és que això és un Això tema està molt... guai, eh? És com... Mira, l'Àlex ha fet com un somriure així. Sí, és que vaig És que és vaig curiós veure una pensar que notícia us molt guai. casareu. No? Ja, però i si et diuen que és, jo què sé, un tal Joaquim Berneda? No! Saps? Ja, però no... Estaria ja Joaquim Berneda. influenciada, saps? Ja, això sí, Sí. però la Imagina't data que, només. Imagina't No, però- que et diguessin que és el Nacho. Doncs Vale. igual ja et relaxaries. Vale, em sí. refereixo dia i diries, bueno, com me voy a casar con él, pues me da igual. Ja. Exacte, sí. Saps? Però bueno, no parlo ara de veure el futur o res. Dic, si a vegades ho penseu vosaltres, dins de la vostra ment, El què? que amb qui us casareu. No ho Ah, sé. sí, sempre. Clar És que sí, heavy, clar és que és sí, heavy. però La mare, això és el que la porta mare dels la meus vida. fills, saps? És un tema... Ah, bueno, sí, Ah, això, vull dir, alguna cosa Sí, semblant. sí. fills i tal, sí, tant, sí. Buah, a mi m'entra com un neguit a dins, rotllo. Ja. Què Vull estarà- saber-ho. Què estarà fent ara, saps? Clar, què estarà fent ara? Que Tio. estarà amb un altre? Saps? Uau, Ha és que és nascut, molt ha heavy. nascut, clar. Ha nascut. Home, clar que no Sí, sé. Quants ha anys nascut. té? Clar, és que on serà, com serà, Les saps? del, On les la del DiCaprio coneixeré? no havien nascut encara. Les Eh? de... No, Les del DiCaprio. encara no han nascut. Amb l'edat que jo tenia, clar, Què m'estàs dient? el DiCaprio té com 50, no? I sempre estan tiers de Amb 19. ties de menys de 25 anys. Quan compleixen 25 les deixes. Hòstia puta. Sí, sí, el Què, tio, el sí? tio vol fum. Sí, sempre. Sí. Quan tenen Quan 25... tenen 25 les deixa. Les deixa. Sempre. Porta 5 o Hosti. 6 ja, eh? No, més, jo crec que Més, són no? més, Jo crec que són Un dia ho més. mirem a una Quin secció. fort fetitxe, això, no? Sí. Bueno, li agraden les joves. Bueno, doncs res, nois. L'únic que no sé si ella és tan pibony, però bueno, té No, 50 però Home, tacos. mesura, clar, és la no? marca, ell influència. Tot això. s'arruga, no? Sí. La pell s'arruga, no? És com l'altre dia em va sortir a Top Gun, que surt el Tom Cruise i l'altra actriu, que no sé qui és ara mateix. La dona. No, la dona del Tom Cruise no, sinó la que fa La la que parella fa- amb ella a Top Gun. Sí, és que la van noia rosa. canviar. Bueno, no sé si la canvien, simplement sortia el Tom Cruise, que té 60 tacos, Sí. em sembla, L'explico ara. super jove, i sortia l'altra noia, que ja era una senyora de 60 anys, però és que el Tom Cruise està perfecte. T'explico. Top Gun, la primera, surt Sí. ell i la dona de la que s'enamoren i tal, i a la Top Gun que han fet ara, la de Maverick, la segona, surt- canvien a la protagonista Clar. perquè es veu que aquesta dona, a la que s'ha fet gran, doncs no és tan atractiva com el Tom Cruise, segueix sent un puto pion, i l'han canviat i han fotut un altre protagonista. Jo crec que aquest tio Hòstia. està més operat, ha de Sí, fer alguna està cosa, veu sang tocat. de nens, Sí. alguna així, veu, fa xungo. Home, Algú xungo, Zac sí. Efron. allà Però, a hòstia, les pobra palmes, dona, segur. que et diguin, mira, ho sento, no comptem No, amb tu hòstia. perquè estàs pocheando. És duríssimo, eh? I foten a un altre, bueno, bastant dur. Jo crec que en aquesta cúpula Vaya hi ha algú putada. xungo. Hi ha algú Home, xungo. Sí, Tots no, aquests. operacions i... Clar. Sí, todo. Tots todo, aquests, todo. tanta Són pasta alienígenes, en són algun alienígenes. lloc. Sí. Alienígenes. I es toquen amb Photoshop, segur. Segur. Sí. Segur. Bueno, nois, doncs res, fins aquí la meva secció Molt bé, així Marina, m'agrada entretingudeta. Bravo. Bravo! I ja portarem més Bravo. coses així. Bravo. Bravo. Doncs vinga, Gràcies, vaig jo. nois. Vas tu, Fot-li. Conrad, som-hi! Aleshores, avui he vingut per explicar-vos la veritat que he tingut un fin d'un cap de setmana bastant entretingut. Vale?
Aleshores, us explico el meu finde i anem traient una mica de conclusions de tot, d'acord? Aleshores, el divendres el que vaig fer va ser... vam acabar de treballar a les 2 perquè ens van deixar i vam anar a fer una barbacoa amb els col·legues de la feina. És a dir, Molt tot bé. el meu departament Molt va anar bé. a fer una barbacoa. Molt bé. Asadito, picañita, un vacío, de puta mare, cervesetes a l'àtic d'un d'ells. Aleshores, jo us volia preguntar... Però que hi ha argentins. No, Ah, vale. Però M'has tenien dit un àtic. asadito. bueno, perquè ho van fer del rotllo. Vale. Ho molt van fer bé. del rotllo i va quedar de puta mare. Amb les cervesetes i tal. Aleshores, jo us volia preguntar, què opinem de les relacions After work. professionals entre treballadors? S'han d'incentivar, s'ha de mantindre una mica aquesta distància entre treballadors. Què opineu d'això vosaltres? Hòstia, Home. doncs, molt bona pregunta. Ara està molt de moda, no? Està Com molt es de diu moda, això? Com es els diu? afterworks. Team building. Team building, això. Correcte. Està molt de moda. Jo l'altre dia una amiga em diu no, me'n vaig a fer lasertag amb els de la feina. I jo, hòstia, no vegis. Sí. A veure, jo ho veig bé, però també depèn de l'event al que vagis, no? Vull dir, si te'n vas a l'Apolo, doncs pot perjudicar més en les relacions que si te'n vas a fer un Correcte. lasertag. Clar, clar. Correcte. Que Sí et que és rius veritat i tu passes bé, també. Que tindre una bona relació entre treballadors tot influenciarà que surti una millor 100%. feina, perquè Sí. hi haurà millor comunicació, però sí que és veritat que no hi haurà aquest respecte igual que es pot perdre si passen aquest tipus de coses. Sí. No? Jo crec que en aquest punt que has dit tu és molt interessant perquè jo crec que qualsevol team building sí que reforça sobretot a l'equip i que jo crec que els resultats, doncs, evidentment, si tu et portes molt bé amb l'equip, aniran millor que no et portis o que estiguis enfadat o que diguis aquesta persona és un company de feina i no és el meu amic i d'alguna manera doncs, així incentives no, a doncs, conèixer-lo més a nivell personal i evidentment doncs, a l'hora de treballar doncs, podràs tenir, ja et dic, aquesta comunicació més efectiva i jo estic totalment d'acord. Sí que és veritat que el contragordo que veig és aquest, el de hi ha una persona que no t'acabes de portar bé, que segurament en moltes feines passa, i a vegades, com aquest assador que tu vas fer, com no és una tendència que es faci normalment, a vegades hi ha molta gent que li costa no, donar aquest pas endavant i dir ei, doncs potser millor no vinc perquè no acabo d'estar còmode amb vosaltres, tot i que em caieu bé, però no acabo de veure clar que la meva feina també siguin els meus amics. Correcte. Bueno, jo sí que és Jo veritat estic que molt a favor. Però és respectable, que no? soc una Sí. mica reaci a fer també moltes relacions professionals a la feina perquè s'ha de mantindre un ambient sèrio, entre cometes, no? I aleshores, aquí ve la meva segona pregunta, les tajamentes amb els companys de feina. Jo sí que és veritat que no sóc partidari de tajar-la amb els companys de feina. Puc fer-me unes birres, tranquil·lets, però clar, que ja sabem què passa. A la que la tajes, se te'n va una mica la llengua Sí. i la pots liar petraca. Aleshores, no us ho faig la pregunta, però aneu amb cuidado si la tajeu amb els companys de feina. I aquesta va la tercera pregunta. Pots tindre parella a la teva feina? Jo crec que sí, tant la primera com la segona, en plan, super a favor de tajar-la, sí que és veritat que hi ha aquest contragordo de que se te'n pot anar de la llengua, però sempre que tinguis una festa sana, et portis molt bé amb els teus companys de la feina, fes tot el que vulguis amb els teus companys de la feina perquè sempre trobaràs amics i és el millor que hi ha. Hòstia, és que l'Àlex amb el palique que dona El i va palique que ben, dona. aquest deu ser, els I- team buildings, I tu, Marina, Exacte. què opines? treu negocis. De la primera, de la tajar-la, òbviament, jo crec que tothom és gent adulta i que tothom pot arribar als seus límits i els pot controlar. I si tu saps que estàs en un ambient de feina, doncs jo crec que tu pots controlar-ho. O sigui que estic a favor. I de la segona, tenir parella. És que no sé què dir-te. Hi ha És que casos- tu no decideixes amb qui t'enamores, Ja, però tampoc. enamorar-te a la feina tampoc és el lloc on toca, no? Dic jo. Però és que no ho I hi ha decideixes. bastants casos, no ja de folleteo, sinó de parella. Ja, no, És que no ho decideixes, tu no decideixes tio. de qui t'enamores. Ja. Jo sempre que si estàs... És incontrolable. És si algo esteu tan- enamorats, Aleshores diem feu, que quan un feu, la s'enamora veritat. d'algú a la feina, igual un dels dos ha de deixar entrar a la Per feina. què? Pregunto, són preguntes. A veure, jo crec que no, sempre Jo i quan crec ho que no, respectis. tampoc. No? i també depèn de les posicions, dels rangos, no? El que estiguis a la feina, o sigui, un jefe amb... Ah, clar, amb Bueno, una és que no ho junior- sé, però és que no sé. tampoc... Cada cas és un món. malament. Jo veig una putada enamorar-te d'algú a la feina. Sí, o sigui, una putada és segur. Veig una putada. Jo crec que cada No, cas és un no món. Dins de la feina i a casa, No perquè, fiquis vamos, la a tot d'esto arreu. on tens la olla, m'entens? Entens la olla, no fiquis la d'esto. M'entens el que vull dir, no? Sí, sí. Però, hosti, és que no sé, Tu saps el que et depèn. vull dir, depèn. Tu saps el És que t'ho vull turbi, dir. és turbi, Aleshores, tio. passem I complicat. al següent stage d'aquest cap de setmana, d'acord? Vinga. Vaig pujar a Blanes a dormir. M'encanta això, eh? Vaig pujar a Blanes a dormir i vaig sopar a la 9. No sé si hi heu anat mai. La 9 on és? La 9 és als carrers industrials abans d'arribar a Blanes. Vale? Que allà hi ha un restaurant que es diu La 9. El de bocates? No, no, no. És un que fan de tot, hamburgueseria... Però on fan està exactament? On, al camp de futbol? No. Abans d'entrar a les rotondes, On el Viena?
on el Viena, doncs segueixes allà un restaurant que es diu La Nou. Sempre està petar. Sí. Però si no heu anat mai, Perdona, heu d'anar. entre la bolera... Sí, por ahí. Sí, és molt famós Por de ahí. Blanes, aquest, És molt famós i està molt bo. Si no heu anat mai, fan uns hamburguesotes del A mi Copón. em sona també. Del Sí, Copón. jo tinc una amiga d'allà que sempre me'l recomanava, doncs ja anirem. Sí que és veritat que fa una mica de mala pinta, perquè a mi els restaurants que fan hamburgueses, pasta, carn, peix, fan Ja, de no. tot, a mi em donen mala Hi ha espina. una carta llarga, sempre ens han dit, no, que el El dia que va venir el xicote. cuiner, que no és exacte, no és bon. Però tu dones el vistiplau. Jo dono el vistiplau 100% Doncs de, ja de anirem. provar. A més, de preu està bé. Molt bé. Per 9 pavis, 9 i mig, tens una hamburguesa bastant potent. Em faltaria Vale. menys allà enmig de... No, però està molt bo. A les nou. Aleshores, anem al tercer stage. A les 7 del matí ens vam posar direcció... Ai, ja ens vam posar, no ens vam posar de res. Vam començar la nostra ruta direcció a Montmeló. Montmeló. Aleshores, a Montmeló, què vam anar a fer? Doncs resulta que la Sílvia Carbó, que ens estan connectant ara amb ella, Super. feia una cursa benèfica al circuit de Montmeló, d'acord, de 5 o 10 quilòmetres, per una pròtesi de cadera. Per ella. D'acord? Per ella. Aleshores, era tot benèfic Hòstia, molt bé. per aquesta causa solidària. I la veritat és que vam arribar a ser més o menys unes 500 persones Uau. corrents. Però tu A la més, coneixies, aquesta Jo no la noia, abans? coneixia, però l'Arantxa sí. Sí que és veritat que anava a la meva universitat i va estudiar dret. Jo no la coneixia de vista. I aleshores va ser espectacular. Ja no només pel fet de córrer per Montmeló. Perquè Montmeló ja està... No, encara està activa. Ah, vale. Encara està actiu el Uau, circuit però de igualment, Montmeló. corre ja, sí, quina bogeria. Va ser una locura. I a més, jo mai havia fet... Quants quilòmetres vas fer? Els 10? Jo vaig fer 10. I l'Arantxa va fer 5. 10 és la volta completa? No, són 5, la volta completa. Ah, molt bé, I aleshores doncs. jo vaig fer 2. De fet, anava a fer 5. I Tan poc és, em sembla. Sí, a mi em va semblar Em superpoc, sembla també. poquíssim. I vas dir, va, una altra, Sí, no? de fet eren Que una 5 volta curves. siguin 5. Eren 5 curves. O sigui, em A la refereixo. tele sembla una Clar, barbaritat. El circuit de Montmeló és com una M Sí. i aleshores, doncs mira, bastant guai, però molt guai, la veritat. Que maco, que aquests events Sí. són molt Sí, a més, emotius. així benèfic. O sigui, ja et dic, jo vaig fer els 10 quilòmetres en uns 50 minuts, que no està mal. Doncs el primer de tots va fer 10 quilòmetres amb 29 minuts. Hòstia. Uau. Heavy. 10 quilòmetres en 29. Uau. Aleshores, doncs ara tenim aquí en antena la Sílvia. Hola, Sílvia Carbó. Hola, bona nit. Què Bona tal, nit, Sílvia, què tal? Doncs mira, som Calcom, et presento, aquí tens a la Marina i a l'Àlex, Hola, que són què els tal? companys, Sílvia, jo soc què el tal? Conrad. Hola. Aleshores, Què tal? Sílvia, els estava explicant una mica tota la venda del dissabte, que em va semblar totalment espectacular, i volíem que ens expliquessis una miqueta com va anar tot, la idea i tot això que ha passat. Sí, doncs mira, el dissabte vam organitzar una cursa solidària per recaudar diners per una pròtesi de cadira que necessito. Llavors, bueno, la vam fer al circuit de Fórmula 1 i res, van venir com 600 persones i la veritat és que va estar molt bé, la gent va estar molt contenta, molt motivats tots i res, jo molt contenta també. I qui comença aquesta idea? La comences tu? T'explica algú? Escolta, Sílvia, anem a fer això, la necessites amb urgència, la pròtesis, com funciona? Com comença? Bueno, doncs em van dir que necessitava la pròtesi i que perquè ja portava jo molt temps amb molt dolor i això, i llavors bueno, em van dir que seria bastant cara i això, i llavors res, doncs amb els amics vam estar pensant a veure com fer-ho i tal, i va sorgir tot bastant orgànic, o sigui, quan va sorgir la idea de fer una cursa i tal, i llavors després comentant-ho amb un amic que treballa al circuit em va dir ai, podria ser el circuit, tal. Després vaig presentar la idea també a empreses amb les que jo havia treballat, em van dir que m'ho financiaven també el que em costava fer la cursa i això, i llavors va anar sortint a poc a poc. Que bo, Sílvia, que bo. I pel que veig et va fer fàcil, no?, organitzar la carrera a Montmeló? Sí, o sigui, va ser molta feina, però tenia ja jo a molts amics ajudant-me, així que sí. Que bo, Sílvia. Sí. I ja has pogut al final aconseguir tot aquest capital per la pròtesis? Mira, la veritat és que no, m'he quedat a la meitat, més o menys, però no passa res. O sigui, a poc a poc. Poc a poc, o sigui... Sí, tot és benvingut, vull dir, són molts diners, 22.000 euros, són molts diners, i així que... Tot suma. De fet, Sílvia, que sàpigues que jo amb molta gent que vaig parlar, doncs, córrer per una cosa solidària i a més aportar aquesta idea,
doncs és una cosa molt maca, saps? O sigui, la gent estava molt involucrada, o sigui, jo tothom que vaig veure allà, al final ja hi havia gent que no havia corregut a la vida, però anava ja simplement pel fet d'ajudar-te. Jo crec que va ser un dia molt maco. A part que m'imagino que tu no coneixies a les 600 persones. Vull dir que no, també no, hi havia gent allà... allà... No, sí, hi havia gent que jo no tenia ni idea de qui eren i la veritat és que superagraïda. Sobretot també la gent que va fer Dorsal Zero i tot, o sigui, jo estic molt agraïda. Que guai, és preciós això, quan tanta gent s'involucra en un tema així. Doncs escolta, el següent event que facis, anem? Clar, tot sigui ajudar-te, Sílvia. A veure si faig un altre, no sé. Vinga, i arribem allà... Home, i tant, Sílvia, i tant. Sí, esteu més que convidats. I tant, tu estàs convidada també a quan vulguis aquí vindre a explicar-ho tot, doncs pots vindre aquí, clar, evidentment. el dia que vulguis. I tant, Sílvia. Jo encantada. Que guai. Moltíssimes gràcies, Sílvia, per tot, la veritat. A vosaltres. D'acord, Sílvia, doncs moltíssimes gràcies i seguim en contacte. Tot arriba a poc a poc i bona lletra. Exacte, com diu el Conrad, a tope, que segur que en breu aconseguirem arribar a aquesta xifra. Moltes gràcies, Sílvia. Una forta abraçada. Una abraçada forta. Adéu, gràcies. Que vagi molt bé. Bona nit. Bona nit. Doncs això, mona, molt maca la Sílvia. La veritat que va ser una cosa molt maca. Aleshores, no sé com anem de temps per jo explicar-vos una miqueta més del meu cap de setmana, però bueno... Sí, anem bé. Seré ràpid. Aleshores, per la tarda, clar, després d'aquesta de córrer 10 quilòmetres, que no he corregut en la puta vida 10 quilòmetres, havia arribat als 7... Els vas aguantar bé? Els vaig aguantar de puta mare. A més, jo corro per Montjuïc, que tots són pujades, i jo era més o menys recte, o sigui que hi ha un parell de pujades. Vaig arribar a casa i em vaig ficar una sèrie, Mi Reno de Peluche. No sé si l'havia anunciada. No sé quina és. No la mireu. Fot molt mal rotllo, molt incòmode... No em va agradar gens. Sí, tothom no em va agradar gens. No és incòmode, però bueno, us faig una mica de sinopsis. No? Un tio que és a London, saps? Ja són sèries angleses. Un tio que està treballant de cambrer. Doncs entra una noia i aquesta noia, no sé si s'enamora o s'obsessiona amb ell. I li fa la vida impossible. D'acord? Ella. No, ella a ell. Ella a ell. Aleshores, la meva conclusió, al final, no us vull fer spoiler... De fet, es veu que l'actor és el real, el que ho ha viscut, o alguna cosa així. Això no ho sé. Això em va semblar llegir-ho, tu vaig a buscar, però em sembla que Busca-ho. Però clar, la meva pregunta és, al final, si una persona aconsegueix el teu número, que és el que li passa al noi, i sap on vas a treballar, aquesta persona et pot fer la vida impossible. Sí. Tal qual. Sí, aquest noi, literal. Noi, el que li passa és que la noia va tot el dia mentre que ell treballa. I aleshores, clar, el tio es planteja canviar-se de feina, però és que no pot. Saps? Aleshores, clar, ja la tens liada. Exacte. Si algú et vol fer la vida impossible, te la pot. Sí, i un altre tema que també ha passat, que els hi ha passat a un par de col·legues meus, ¿vale? I és que, clar, han deixat de pujar les coses a Strava, ¿vale? Que és l'app aquesta de córrer, perquè tothom, o sigui, si normalment tens la mateixa tendència a fer la mateixa ruta, pues la gent boja que vol veure't en algun lloc pot passar i tant. Es poden parar. No hi ha cap cas que hagi sigut de gravetat, però sí que han preferit no deixar veure gent perquè, evidentment, aquella persona sap que a les 8:15, 8:30, aquella persona passarà per allà perquè passa cada dia. I tant. I és que pot passar que algú et vulgui fer la vida impossible i a la mínima que sàpiga on vius, on treballes o el teu correu electrònic... Fa molta por. Ja te l'ha liat. Fa molta por. Hi ha gent molt obsessiva. No. Hi ha gent molt obsessiva. I era amb tot això, que ho tenim tot penjat a tot arreu. Sí, és el que tu dius. Fins i tot a l'Strava, que ja veus tu. Ja, s'ha d'anar en compte. I sembla que no, però totes les nostres dades, pues, evidentment, sempre acabem pujant alguna cosa de nosaltres. Sí que era l'actor real, Diu, mira, diu, empezó a invadir mi vida siguiéndome, apareciendo en mis bolos, esperando en la puerta de mi casa, enviando miles de mensajes de voz y correos electrónicos, cuenta Gat at the time, y así lo refleja en Mi Reno de Peluche a través de Don i Marta, que són els personatges ficticis, però Gat és el propi el que ho va viure. I qui li regala un reno de peluche a ella, no? Sí. Ja m'ho imagino. No sé si li regala un reno de peluche, crec que li comença a dir així per la cara o així, no me'n recordo. Ell. Ets molt turbi. I aleshores això ja enganxa amb el següent tema. Jo em vaig estar aquí tieso tota la tarda perquè per la nit tenia moguda heavy. Vaig tindre un casament, que vaig ser convidat a les copes. Hòstia, però si has fet coses tu aquest cap de setmana, tio. Aquí al casament hi ha dos mogudes. La primera és que estàvem obligats a portar... que es casava un. Estàvem obligats a portar corbata i no vaig portar corbata. Vaig portar una prenda que es diu ascot. No sé si sabeu quina és. No. És com el típic mocaduret que es fica així que rotllo corbata. Però que va aquí a la butxaqueta? No. Que va aquí el coi. Que va al coi. Aleshores, jo no el volia portar perquè pensava que m'anaven a dir alguna cosa. A veure si tinc alguna foto que és millor. Mira, ho ensenyo a la càmera, espera. A veure si ho ensenyo a la càmera. És això? És això.
M'encanta, a veure si se ve, es veu És això. constant. Aleshores, S'està veient? us Sí, un presento fulano, també no sé dir. aquesta idea. A veure, ets tu? Soc aquest, Ai, a mi m'agrada amb la molt. copilla. Saps? Soc aquest. Aleshores, clar, per tota la gent que vulgui una altra alternativa, doncs ho vaig buscar i serveix per events formals i està inclòs al casament. O sigui, si algú vol anar a un casament, Vale. és una opció totalment real. Ho vas buscar abans d'anar Molt o bé. després? Ho vaig buscar abans d'anar perquè el meu pare em va dir no te lo pongas jo. Voy a buscar a ver si està permitido o no. I protocolar ja es pot. I ningú portava, segurament. Ni ningú. No, era l'únic, però vaig quedar com el puto amo. Aleshores, després, clar, es va casar un noi que es diu Marc, que és de la meva feina, al que li envio una salutació, que té 26 anys. Això t'anava a dir, edat? Amb aquest anunciat us pregunto, quina és l'edat a la Mira, que jo em vosaltres casava i us tenia casaríeu? fills, ara. Ara, Bàsicament, Ara. la meva resposta. Vale. Bueno, ara no, però d'aquí... Ara em refereixo d'aquí 2 anys. has dit ara diem dintre d'aquí Bueno, és 2 que anys. sí, és que m'encantaria. Vale. Ara, jo, per exemple, ara no em veig preparat jo per Però casar-me. no ho faré, òbviament no ho faré. Saps? Sempre, No, jo tampoc. O sigui, sempre jo ho dic, trobo com idíl·lic, no sé. Sí, És jo pel igual. moment més que res, però... Primer haig de trobar la persona, llavors no. Ja no si em la poso. tinguessis et casaries ara, si portessis 2 o 3 anys amb una parella? Sí, per què no? Per què no? Per què no? Per què no? T'animaries. O sigui, si al final ella està disposada, a mi no m'importaria. Mm. No, Si estàs molt, molt Si estic enamorat... enamorat i crec que és una relació estable, que pot tirar cap Sí. endavant i, evidentment, doncs, tinc els meus 3, 4 o 5 anys de relació darrere i ella no para de demanar-m'ho, Mm? per què no? La veritat és que no estic a una mala edat per casar-me. I tant. Sí, em sembla heavy quan la gent de la nostra edat es casa. Sí, ara hi ha molta gent de la meva edat que s'està quedant prenyat o, bueno, embarassat. prenyat, Uau, això és molt... Jo, mira, aquestes festes veia gent que Molt deia, heavy. què? Algú... Molt heavy, Què? Maria. Molt heavy. Sí, Tu saps què et dic? Sí, clar. Ells es comuniquen. clar. Códigos. No lo sabemos, Constanto i jo. I amb això ve la següent pregunta. Oh, fot-li, va. M'encanta, Molt bé, m'encanta. molt Perquè bé. parlem de tot. Bodorrio o petit comité? Jo sempre he sigut partidari de petit comité amb els més estimats i els 4 col·legues Sí. per cada part. Jo, aquestes bodes on va tothom, aquí em fota una mica de mandra. Què opineu? Jo Bodorrio, però faria el que ha fet el teu amic Marc, faria doncs, una boda més petit comitè i tal, dinar i copes. I a les copes els altres. Exacte. No, aquí va anar tot trapo, eh? Nosaltres, els de la feina, doncs alguns vam anar allà... Clar, Jo no ho clar, veig copes. malament, això també. Però no sé, mira, o sigui, ara parles de boda, vale? Però per exemple, jo estic ara pensant en fer el meu aniversari dels 25 i penso, petit comitè o mola com convidar molta gent del voltant que et portes molt bé? I realment és molt guai reunir a molta gent pues, que tens bon feeling i que sou bastant amics. És O sigui veritat, que a tens mi raó, Marina. em Tant mola una com l'altra Bodorrio. és guai, sí. Però una bodorri potser és alguna més Mira, jo em vaig fumar un coiba sencer, un puro d'aquests gordos. gordos. I estava allà, jo... Així gordos. Sí, molt gordo. Jo m'estava fumant el coiba ja de puta mare, amb els de la feina, i vaig veure el Marc ballant amb la seva parella, que es diu Chiara. Preciós. Quines mirades, tio. Que maco, és que deu ser Va ser un maquíssim. moment tan maco, els dos ballant allà abraçats i després va entrar el pare. Això es miraven amb un amor. No, que és que és pensava, hòstia, maquíssim. que maco, quina cosa més maca. Veu, si estàs en aquesta posició, jo també ho faria. Quina cosa més maca, tio. Sí. Bueno, Em sembla total, que ara el maquíssim. tio se'n va Sí? de baixa bueno, no és de maternitat ni de paternitat, és Sí, baixa de casament. viaje, de que me voy. Sí, de honeymoon. A on Ja, van? de luna de Pues no miel. sé on anaven por ahí. No, Anaven por por ahí. ahí. Molt bé, I molt bé. aleshores, clar, el tio ens ha deixat més feina. Però bueno, això li desitgem al Bueno. Marc que ens s'ho passi escolti bé. on Home, i està tant, s'ho i passi. enhorabona. I que s'ho passi molt bé. I aleshores, aquesta és la meva... El teu cap de setmana? El meu cap de Molt setmana. complet, bravo, que ha donat Conrad. per coses. Que ha M'ha donat per encantat. coses. Jope, quina passada, cap de setmana. Ens ha agradat molt, Conrad. Moltíssimes el títol gràcies. és un cap de setmana qualsevol perquè tots els caps de setmana poden tindre coses boniques en què tu creguis que no són res. Bravo. Vale, Bravo. molt bé, Conrad. Molt bona reflexió. Esos aplausos. És un aplauso. Un aplauso, loco. Bueno, hem passat una estona bastant trepidant. Hem parlat de moltíssimes coses avui, bastant eh? entretinguda, sí, la veritat. Sí. M'ha molat. La veritat és que ha S'ha estat parlat molt de bé, tot. l'Artur Saxí s'ha parlat una mica de tot i sobretot d'actualitat i de notícies. Hem d'avisar els nostres forofos. Evidentment, que la setmana que ve ens anem de vacances perquè tenim pont de la Puríssima. Sí, mira Ai, aquesta de la música Puríssima, fent, segona eh? La Puríssima al desembre, de la segona Pasqua. Segona Pasqua. La música aquesta... I tornarem el dilluns 27. Exacte, Relaxació. exacte. I tornem. I tornem el dilluns I 27. aquell dia setmana serà el Exacte. meu aniversari, eh? Ja, i Divendres. tenim Hòstia, ferrote. el divendres... Sobretot, Conrad, A l'1. com A hem l'U dit? Ferrote. A l'1 Ferrote. Exacte. Què hem dit? No per Que tothom que ho estigui escoltant, només perquè jo convidi. Dilluns. Ara tothom et S'enfada. segueix a l'estrava, eh? Ja. No, no surto corro. Ja ho sé.
En 2 setmanes tenim el cumple de la Marina, serà espectacular, però abans ens espera un quelcom molt trepidant. 2 setmanes que ara ens veurem. Vamos. Visca I visca el Barça. Visca el Barça. I que vagi molt bé, Reis. L'estimem moltíssim. Gràcies per tot. Recordeu-vos, la setmana que ve vacances. La següent Adéu, tornem. guapetones. Adéu, adéu. Adéu.